Hola a tots, soc la Lídia. Avui tornarem a fer una seqüència curta, però intensa. Agafa l'esterilla i ja hi podem anar. Començarem al principi de l'esterilla. Posem bé els peus a la terra. Obre una miqueta els dits i ves-lo col·locant un a la terra. Col·loca bé les cames i ves notant com es van activant les teves cames, els teus genolls, les teves cuixes. Portes l'abdomen endintre, intentes fer una mica de retroversió. Això significa no treure el cul, sinó ben bé al revés, portar l'os de la cua a la terra. T'allargues cap al cel, com si t'estiressin de la coroneta, puges amb l'abdomen endintre i deixes les espatlles afluixades. Ens col·loquem en postura de Tadasana. Notem la postura forta, activa. Tanquem els ulls, busquem la nostra respiració. Ens anem centrant per la pràctica, ens anem preparant. Busquem fer inspiracions profundes, expiracions llargues. Per anar-nos centrant en aquest moment, en el moment present. Fem una última inspiració, una ben profunda, agafant aire. El deixar anar, obre la boca i treu-lo per la boca. I obrim els ulls. Agafem aire, pugem el braç dret en amunt i el deixar anar el portem cap al costat. Fem que el braç esquerre baixi i ens allarguem. Agafem aire al mig i deixem anar, afluixem les espatlles. Tornem a agafar aire, pugem el braç esquerre, el deixem anar, allarguem cap al costat. Tornem a agafar aire al mig i el deixar anar, afluixa les espatlles. Agafem aire i deixem que el cap caigui endavant. Continua mantenint el teu cos actiu, ben fort. Afluixa les espatlles, les cervicals. Agafa aire aquí, el deixar anar, ves fent una volta amb el teu cap. Intenta que l'aspiració sigui tan llarga com la volta, fins a arribar un altre cop, deixant el cap relaxat. Agafa aire aquí. I el deixar anar, ves cap a l'altra banda i fes la volta igual, intentant que tota l'aspiració sigui per fer tota la volta i anar afluixant. Deixes un altre cop el cap penjat, agafes aire i el deixar anar, vas baixant a poc a poc, com si et desenganxessis, anar fent una rodeta amb el teu cos, deixant els braços relaxats, vas baixant, vas portant les mans cap a la terra, afluixant. Vigila aquí no quedar-te endarrere, amb el cul endarrere. Intenta més aviat anar endavant, que les teves cames quedin rectes i ves deixant anar. Si no toques a la terra no passa res, et quedes a davant, però no et quedis a darrere. Sempre tenim aquesta tendència de portar el cos endarrere. No, porta-lo endavant. Agafa aire aquí, deixa anar, afluixa't. També pots agafar un bloc. Si veus que et quedes molt amunt, t'agafes un bloc, tens els dos nivells i t'allargues aquí. Recorda l'abdomen endintre, deixar anar, afluixar. Respires, intentes anar baixant. Posem les mans a la terra i anem a portar el peu dret endarrere i el peu esquerre i ens quedarem a la planxa per 3. 2. Recorda la planxa, ben llarga a l'esquena, no et deixis caure en avall, no et deixis pujar molt en amunt. I 1. Porta les espatlles en línia amb els teus canells. Agafes aire, el deixar anar a la cama dreta, el genoll va a buscar el colze. 1. Agafes aire, continues a la planxa. 2. 3. 4. I allarguem. En punta anem endavant, agafem aire, amb taló endarrere. 1. Endarrere. 2. 3. 4. I dits dels peus a terra. A poc vas pujant el glutin amunt, vas pujant cap al gos, cap a Adho Mukha, el triangle. Ves allargant. Vigila no apretar molt les espatlles, no fer molt apretat, que tinguis espai per deixar bé el cap, per afluixar. Intenta portar sempre isquions cap al cel, amb l'abdomen endintre. Talons a la terra, respires. I tornem a la planxa. Agafem aire, la cama esquerra. El genoll va a buscar el colze. 1. 2. Allarga't bé. 3. 4. Estires la punta, agafant aire amb la punta endavant. Deixant anar endarrere. 1. 2.
3, 4, punta al terra i tornes a poc al triangle, allargant-te. Respires aquí, portant isquions al cel, en amunt els isquions, com si volguessis treure el cul en amunt, elevant-te i talons a la terra. Respires. Agafant aire, estires la cama dreta en amunt, l'allargues al màxim, al deixar anar portes el genoll al pit i el peu entremig de les mans. Col·loques el peu de darrere, allargues l'esquena en la postura del corredor per 3. Si necessites pots agafar blocs aquí, també col·locar-te més amunt. 2. Allarga bé la cama del darrere, com si volguessis que el taló toqués a la terra. I 3. Agafant aire. La cama esquerra de darrere t'ajudarà per pujar un impuls. I pujar endavant. 1. Baixes a baix. Postura del corredor. 2. Tornes. 3. 4. A poc vas portant els dos genolls junts i d'aquí vas pujant. El genoll al pit, et quedes aquí 3. Allargant-te 2. Si caus i tornes. I 1. Baixem la cama. Amb la mateixa cama a l'esquerra aniràs a fer la postura de l'arbre. Col·loca bé el peu dret a la terra. Aquesta cama al costat, primer, el genoll obre cap al costat. Primer de tot, allarga't en amunt. La cama del terra fa força cap a la terra. Nota que està activa. Agafa aire i al deixar intentes pujar una miqueta. El genoll continua obrint-se. Les mans les pots deixar a la cintura. Si veus que aquí pots pujar una mica més, puges. I t'agafes el turmell amb la mà, col·loques el peu a la cuixa i la cama apreta contra el peu contra la cuixa. Si et quedes aquí, pots estar aquí. Portes les mans davant del pit, t'allargues en amunt, apretes el gluti i l'abdomen endintre i et quedes aquí 3. 2. I 1. Baixes a poc. Els dos peus a la terra. Agafant aire, estirarem els braços en amunt. Ens estirarem, al deixar anar abraçarem els braços al costat del cos. Agafant aire ens tornarem a allargar i al deixar anar anirem baixant a poc, primer el cap, llavors l'esquena va fent rodona, deixes els braços i vas baixant. Intentes mantenir-te endavant, no anem endarrere, sinó intentem mantenir-nos endavant, portant els isquions sempre cap al cel. Respirem aquí 3, deixa el cap 2 i 1. Posem les mans a la terra, agafem aire, al deixar anar el peu esquerre, el dret a darrere, et quedes a la planxa per 3, 2 i 1. On tens les mans i fiques els colzes. I et quedes a baix per 3, 2 i 1. On tens els colzes i tornes a col·locar les mans i et quedes 3. Allarga't 2 i 1 i puges cap al triangle. Allargues l'esquena, estires bé, respires i agafes aire. Agafem aire, estirem la cama esquerra en amunt. Al deixar anar portem el genoll al pit i el peu entremig de les mans. Postura del corredor, agafem aire estirant. Al deixar anar amb el peu de darrere ens empenyem en amunt. 1. Agafem aire. 2. Agafa aire baix. Puja 3. Agafa aire allargant-te. Puja 4. I a poc els genolls van a tocar junts. I amb l'esquena rodona, mantenint aquí l'equilibri, vas pujant a poc. Portes el genoll al pit. Et quedes aquí 3. Apreta l'abdomen i el gluti 2. I 1. I vas baixant. Peu esquerre a la terra, el peu dret es mourà. Anirem a l'arbre. Poses el peu al costat. Col·loca bé el peu a la terra, abdomen endintre. Puges a poquet. Intentes buscar equilibri. Si aquí trobes l'equilibri, et quedes aquí, mans davant del pit. Intenta no ficar el peu sobre del genoll, o més avall o més amunt. Si notes que tens equilibri, et pots agafar del turmell, col·locar el peu a la cuixa al peu, aquest genoll que s'obri cap al costat, mans davant del pit, apretes l'abdomen i gluti per elevar-te cap al cel, queda d'aquí 3,
2, 1, i a poc vas baixant el peu. 2 peus junts, agafem aire, pugem els braços. El deixem, els portem al costat del cos. Ajuntem els 2 peus per anar-nos a la cadira. Rosem amb els dits de les mans al terra i ens elevem en amunt. Una cadira, abdomen endintre, com si t'assentessis en una cadira allargant bé els braços i l'esquena. Agafes aire. El deixar anar, vas baixant. 3, agafa aire. 2, agafa aire. I 1. Puges a Navasana, agafa't a darrere de les cames. 3. Obre bé el pit. Projecta cap al cel. 2. I 1. Braços al costat del cos. Agafa aire. El deixa anar. Vas allargant les cames, intentes portar l'esquena a la terra. Tornarem a pujar. Agafa aire. 2. 3. 4. I et vas quedant a la terra. Posem la cama dreta a sobre del genoll. Anirem a buscar la cama del terra. Portem l'altre peu en flex, agafem aire. I al deixar anar portem aquesta cama cap a nosaltres per 3. Respirant 2. I 1. Elevem la cama en amunt i ens agafem de més amunt, dels bessons. Intentes portar la cama cap a tu per 3. El peu en flex a dalt per donar un bon estirament. 2. 1. Tornem al terra i canviem. Peu dret a la terra, l'esquerra a sobre. Agafem la cama de sota, la portem cap a nosaltres per 3. 2. 1. Estires la cama i t'agafes els bessons. I allargues aquí. 3. 2. I 1. A poc els peus a la terra. De costat ens aniràs aixecant. Ens col·loquem en postura fàcil. Perfecte. Agafem aire. Posem les espatlles amunt, el deixem anar endarrere. Agafem aire endamunt. Deixem anar darrere. Agafem aire, deixem el cap, que toqui la barbeta al pit. El deixem anar, fem una volta cap a un costat. Agafem aire, barbeta al pit. El deixem anar cap a l'altra banda. Ens quedem a baix, agafem aire i el deixem anar, mirem endavant. Fins aquí la sessió d'avui. Espero que hagi estat bona per tu. Fes-la en qualsevol moment del dia. Et sentirà perfecte. Fins la pròxima.